Bueno, nosotros os queríamos contar la historia de Mohammad y de su familia. Esta primera foto es Siria, es en el país en el que viven. Desde hace 5 años están viviendo en guerra. Para llegar a Europa tiene que cruzar al mar, su barco es una lancha. No tienen chalecos salvavidas la mayoría, ni flotadores, algunos no saben nadar. Y en una barca que podrían entrar 10 o 15 personas, pues a lo mejor van 50 o 60 personas. Doncs aquesta campanya forma part de l'estratègia de Save the Children d'empoderar la infància, d'ajudar-los a tenir veu pròpia i agafar consciència sobre les diferents realitats que ens toca viure, i una d'elles és la crisi de refugiats. Llavors volíem saber com ells, com els nens, veien aquesta crisi, i els hi vam posar a la seva disposició materials, audiovisuals i fotografies. Va haver-hi una explicació amb col·laboradors pedagògics de què estava passant, que ho coneguessin d'una altra manera. I les reaccions van ser molt sorprenents, no? Una empatia molt gran, no només vers els seus iguals, vers els nens, sinó també vers la situació en si. I aquesta frustració que tenen els nens, de dir, com pot ser que no els ajudin? Si nosaltres fugíssim de la guerra, ens agradaria que ens ajudessin, no? Al final, aquest missatge tan simple és el poder que té la infància i és el que des de Save the Children volem reforçar. La campanya del vídeo, on surten xerrant els nens, s'emmarca dins de la campanya Vies Segures, que és reclamar a la Unió Europea i als estats membres, incloent Espanya, que es facilitin vies segures per fugir de la guerra a totes aquestes persones. Això anava acompanyat d'una petició de signatures, que si no recordo malament porta més de 130.000, i és una campanya d'incidència política, buscar diferents maneres de fer pressió. Hi ha moltes altres organitzacions, amigues nostres, que estan fent el propi també des d'altres punts de vista. Nosaltres, el nostre àmbit de treball és la protecció de la infància i empoderar la infància, i per això vam decidir fer-ho a través d'aquesta configuració d'aquests vídeos. I les campanyes d'incidència política totes es fan arribar als responsables polítics, tant estatals com autonòmics, per traslladar aquest sentiment i aquesta voluntat. No? Al final som moltíssimes les persones que volem que a tot aquell que fuig d'una guerra se'l tracti de manera digna, i d'una guerra o de la misèria o de la pobresa extrema, no? Parlem de migració i de refugi, per igual necessiten protecció, especialment la infància, i entre la infància, que sempre és la més vulnerable en els conflictes, la infància que viatja sola. Fa un poques setmanes vam presentar un petit informe que es diu el 21è país més gran del món. Si tota la població refugiada del món estigués concentrada en un sol territori, seria el 21è país més gran del món, de pràcticament 200, per població. Això ens dona una magnitud de la dimensió, ens dona una miqueta la idea de la dimensió de la catàstrofe. No? Estem parlant de 60 milions de persones que han hagut de fugir cap a un altre país o desplaçar-se internament dins del seu país degut a conflictes, dels quals un terç són nens. Save the Children, nens són menors de 18 anys, i així els considerem sempre per tots els nostres índexs i estudis, tant de pobresa severa com en aquest cas de migracions i de refugiats. I d'aquest 60 milions, aquests aproximadament 20 milions de nens, i té molta més incidència situacions de crisi i de vulnerabilitat, com pot ser, per exemple, el matrimoni infantil. És a dir, per exemple, a Jordània hi ha un dels camps de refugiats més grans del món, que és Zaatari, i hi han registrades aproximadament unes 140.000, 150.000 persones. De totes les nenes menors d'edat que han entrat a aquell camp de refugiats, el 25% s'han casat abans dels 18 anys. Hi ha un problema de seguiment d'això. L'any passat, o aquest any fa uns mesos, la Interpol deia que havien perdut la pista de 10.000 menors que havien arribat a Itàlia i no sabien on eren. Segurament molts s'han trobat amb les seves famílies o s'han reagrupat d'alguna manera, però sí que és veritat que hi ha aquest risc de dir on estan tots aquests nens. O sigui, no pot passar que la Unió Europea, que és el garant de la democràcia, no tingui un control més fort. I això és el que des de moltes organitzacions, incloent Save the Children, demanem amb totes les nostres forces, que si us plau, vies segures, si us plau, controla els nens i nenes, què passa amb ells, que rebin l'atenció adequada i que se'ls tracti com iguals.